a la seva TV i rendeixen a l'UREVIS amb l'extàrquia realitzada. Fa i pita el que ha donat la crit si han fet la tan rellotge. Sucat a més, l'Andre Balagàntet, tal que ajuda a casa. Un llarg que ens digués, era tard, que era tan de Thank you.
Saya minta kalau itu orang bulan lalu, apa kantin sama mandi, apa kantin.